presentem Botiflers, de Ignacio Blanco, un llibre molt especial publicat per Balandra Edicions dins de la seva col·lecció d'intervencions. Ignacio, benvingut. Com va sorgir la idea de fer un llibre com a Botiflers? Un llibre de les teues intervencions en les Corts Valencianes quan eres portaveu del grup Esquerra Unida del País Valencià. La veritat és que va ser pràcticament pensat i fet. Va ser després de les eleccions, donat que s'acabava la meva etapa parlamentària i que jo crec que havíem gaudit d'un canvi al país per a tota la ciutadania, al qual Esquerra Unida havia contribuït, al qual alguns diputats i diputades havíem treballat per aconseguir-lo i no anàvem a poder continuar representant institucionalment els nostres votants. Era moment de fer balanç i tirant la vista enrere vaig trobar que era una manera de reivindicar el treball i sobretot d'ajudar a explicar una fita històrica, és la derrota del Partit Popular després de 20 anys d'hegemonia absoluta. El PP va perdre per la seva corrupció, va perdre també per les seues retallades, per la seva incompetència, però jo tinc la teoria de que aquest procés progressiu de debilitament, d'afebliment de la majoria del Partit Popular també té molt a veure amb la denúncia de l'oposició, amb el treball de representar diversos interessos ciutadans que va fer tota l'oposició, però que és que Esquerra Unida en particular. Arreplegar els meus discursos era una manera de tractar de contar aquesta història, d'aquests 4 anys, d'aquesta legislatura decisiva per a poder aconseguir el canvi que en aquests moments estem gaudint afortunadament al país. I en un títol, en un crit que s'ha resultat ja icònic, Botiflers. Sí, la veritat és que després jo vaig mirar l'arxiu històric del diari de sessions i no s'havia emprat mai aquest terme, un terme que estava una miqueta en desús en el nostre debat polític, i que jo vaig amollar-li a Serafín Castellano un dia en què estava improvisant absolutament el meu discurs el dia següent de l'anunci de tancament de Radio Televisió Valenciana. I ho vaig dir perquè pensava que efectivament Botiflers era la definició perfecta de la política del PP, una política contra els interessos del poble valencià, una política que acceptava els dictats que venien de fora i que perjudicava a la majoria social, que perjudicava els nostres drets d'autogovern, a la nostra llengua i a la nostra cultura. I aquest crit de Botiflers, que després va acompanyar moltes manifestacions en defensa dels nostres drets, jo crec que s'identifica amb la meva trajectòria parlamentària, però sobretot, com dic, representa la crítica, jo crec que més ben plantejada cap a aquesta política antivalenciana del Partit Popular. Com es va realitzar la tria de les compareixences parlamentàries que apareixen en el llibre? La veritat és que primer he de dir que no era fàcil... És una tria temàtica en el llibre. Sí, la veritat és que la primera tria que vaig fer jo era de, si no recordo mal, 14 discursos. Després, junt amb Àfrica Ramírez, l'editora, que va fer un gran treball amb l'edició, vam acabar de fer la selecció fins a 17. En principi, l'ordenació que jo havia fet era cronològica. El primer discurs és el primer que vaig pronunciar en el ple de les Corts, l'últim, i les últimes paraules són les últimes paraules, que a més és una cita de Rosa Luxemburg, que també obri el llibre i que per a mi és molt important perquè manifesta molt bé per què militem en política, en l'esquerra, per canviar el món, no? I enmig de tot això, una sèrie de discursos que jo crec que són molt representatius del que va passar en la legislatura, no? De les retallades, de la corrupció, de la falta de transparència, de l'atac a la llengua, de l'atac a la cultura, etc. Ja dic, aquest dia va ser sobretot pensant en tractar de reflectir el que havia passat en aquests 4 anys i dels més de 300 discursos que jo havia fet, perquè en un grup xicotet, evidentment, cal parlar moltes vegades en comissió i en ple, vam seleccionar 17. I afortunadament existeix una cosa que és el diari de sessions, perquè jo no tenia escrits els discursos, no solia escriure-me'ls. Jo m'agrada pensar les idees però improvisar l'expressió. Afortunadament hi ha una feina que fan els transcriptors i les transcriptores de les Corts que publiquen després els discursos i nosaltres hem volgut mantenir la literalitat, la oralitat de l'expressió, que jo crec que també és un valor afegit, perquè, a fi de compte, és un document històric. Aquestes paraules no estan reelaborades. Són els meus pensaments, però no a posteriori, sinó en aquest moment, en el moment en què estàvem fent aquest debat. És un llibre atípic perquè no és usual que aparega en format en negre sobre blanc exemples d'oratòria o exemples de tota aquesta literatura administrativa. Jo no recordo els bandos de Tierno Galván, però no recordo compareixences parlamentàries en llibres. Sí que se fan en altres països. Sí, jo recordo les de Clara Campoamor, per exemple, el llibre de Mi voto femenino y yo, que són tots els discursos que fa ella defensant el dret universal al sufragi, que les dones, igual que els homes, poguessin participar
a l'hora d'elegir els seus representants. I són grans discursos, jo no vaig a comparar-me amb Clara Campoamor, també crec que hi ha publicacions sobre els discursos de Manuel Azaña. Ja, sí. Però és de veres que no és un gènere que estiga d'alguna manera en el dia a dia. Això és perquè tenim por a la dialèctica? Sincerament no ho sé, no ho sé, no sé per què és. També és de veres que no tots els discursos parlamentaris són suficientment interessants com per a publicar-los. Jo te podria contar que he escoltat cada cosa, però sí que és de veres que jo crec que és una manera de donar a conèixer la nostra feina. Molta gent, quan ha llegit els discursos, m'ha dit, uf, quant de treball, no? Perquè la gent se queda en els titulars, en allò més cridaner, en una selecció de mig minut en un vídeo. Però fins i tot es pensa que només que parlem de corrupció, que només que parlem de les coses més cridaneres, i no, no. A les Corts Valencianes, la legislatura passada, se va fer moltíssim de treball i en el llibre jo crec que... És un fet evident. Com se llitja ara Botiflers després de... Ja tenim un nos, tenim taula, tenim... Augmenta, tenim el cas de l'IBAM, tenim escàndols i escàndols i escàndols. En aquell moment que tu vares a mullar Botiflers, com se pot llegir ara aquestes compareixences parlamentàries teues en aquesta perspectiva que ens dona el temps? Segurament pensant que em vas quedar curt. I mira que vas dir coses grosses, perquè vas dir Botiflers, cova de lladres, pesta del País Valencià, partit podrit de corrupció. Aquest terme va ser la primera vegada que es va pronunciar a les Corts en aquella compareixença i fins i tot podia haver dit més coses. Jo tinc una espineta clavada. Jo soc de les poques persones, crec que n'eren quatre, que des del mes de juny, juliol del 2014 havia escoltat les gravacions del cas que es va dir Imelsa, que ara es diu Taula, com Rus compta bitllets i totes les seues corrupteles. Perquè la investigació era secreta, evidentment jo no vaig poder dir res. I jo vaig patir fins i tot escenes vergonyoses del senyor Alfonso Rus presumint d'honradesa a les Corts Valencianes, i jo, clar, deia, és que el que jo he escoltat, el que jo sé, m'agradaria dir-ho, no? No vaig poder dir-ho, no? Vaig parlar de molts casos de corrupció, de la Fórmula 1, de Calatrava, de Nos, de Cotino, i em vaig quedar en les ganes de dir alguna cosa del major cas de corrupció de la història del País Valencià, que és el cas Partit Popular, no? Que és el finançament il·legal i l'estructura delictiva, en el meu entendre, que en aquests moments s'està investigant i que esperen que se jutge, no? I en aquest sentit, tal vegada, calga més endavant fer un Botiflers 2, no en aquest títol, per a contar tot el que aquest cas de corrupció suposa en quant a destapar el funcionament del Partit Popular. Això ja està en l'ordinador, Botiflers 2? No està, però algunes idees sí que van pel cap, no? I tal vegada, més endavant, se pugui posar en forma... Està condensat així el pensament polític d'Ignacio Blanco? O queden moltes coses encara per comptar? Jo continuo escrivint articles d'opinió cada dues setmanes, pensant... Jo crec que encara he dit moltes coses i pensat moltes coses, però sí que he de reconèixer que ahir sí que hi ha condensades moltes idees, perquè parla de drets laborals, de drets socials, de serveis públics, de lluita per la transparència contra la corrupció, de defensa de les nostres senyes d'identitat veritables, senyes d'identitat com és la llengua i la cultura, i en aquest sentit sí que m'he sent molt representat pel que diu Botiflers. Qui llisca el llibre, jo crec que sí que sabrà el que pensa Esquerra Unida, però sobretot sabrà el que pensa personalment Ignacio Blanco. Doncs se quedem en aquestes idees, en el que pensa personalment Ignacio Blanco. Botiflers, publicat per Edicions Balandra, dins de la seva col·lecció d'intervencions. Ignacio, un plaer parlar amb tu i esperem aquest Botiflers 2. Gràcies.